Shalom, continuem amb l'estudi de Sefirat HaOmer i hem arribat a la cinquena sefirà emocional d'aquesta conta, que és la sefirà de Hod, que és gratitud i reconeixement. Ve després de Netzach, que és victòria, per tant és molt apte que després de la victòria arribi la gratitud i el reconeixement. Reconeixement de què i gratitud de què? Doncs primerament, gratitud per totes les bondats que el Creador fa amb nosaltres. Com podem demostrar nosaltres aquesta gratitud? Com podem retornar? Evidentment, no hi ha cap manera humana per retornar tot el bé que Hashem ha fet i farà amb nosaltres. Però sí que podem fer una cosa que diu Pirkei Avot, que és la base amb què sustenta el món, que és Torah, Avodah i Gemilut Hasadim. I precisament la paraula Hod té 3 lletres i podem fer correspondre una de cadascuna de les 3 lletres de Hod a Torah, Avodah i Gemilut Hasadim. La primera lletra és la Hei i es correspon a Gemilut Hasadim. La segona lletra és la Vav i es correspon a Avodah, al servei, però particularment al servei del temple, i la lletra Dalet es correspon a la Torah. Comencem per la lletra Hei a continuació. La lletra Hei, doncs, es pot encapsular els actes de bondat que estan, sobretot, exemplificats per Abraham, el nostre pare. Abraham, el nostre pare, practicava Aknasat Orhim, portava convidats a casa seva, i això, segons els savis, porta la presència divina al món. I precisament la lletra Hei, tenint en compte que tenim 5 nivells de l'ànima, la lletra Hei va al 5, i el 5è nivell de l'ànima és la Shekhinah, és la presència divina. I diuen els savis que practicar Aknasat Orhim porta la presència divina al món. Per tant, nosaltres, emulant Abraham Avinu, també apliquem el reconeixement a Hashem. I precisament, Abraham i Sarà, els seus noms van ser canviats, quan no eren jueus, el seu nom va ser canviat i va ser afegit una Hei a Abraham i canviat la Yud de Sarai per una Hei. I per tant, també insisteix això amb que Abraham i Sarà, el seu treball principal era portar la presència divina al món. La segona lletra de Hod és la Vav, i la Vav fa referència a Avodah, que és el segon treball, el segon servei, el segon concepte de Pirkei Avot, que diu Torah, Avodah i Gemilut Hasadim. Aquest servei a l'Etern de la Tefilà, o també el servei al temple, el que fan és fer descendir el canal d'abundància al món, que té precisament aquest canal una forma de Vav, i augmenta l'abundància material i espiritual al món. I com diu un versicle de Malaquies, això augmenta la benedicció al món Ad Blidai. Ad Blidai, les inicials d'Ad Blidai formen la paraula Evet, que vol dir servent. I precisament aquesta és la funció de la Tefilà, servir a Hashem, que a la vegada és servir al món perquè hi hagi abundància, i en darrer terme el que hem d'aconseguir és reconstruir el temple de Jerusalem per tal que es faci realitat un versicle que diu d'Isaïes que la meva casa ha de ser una casa d'oració per tots els pobles. I finalment la tercera lletra de Hod, que és la Dalet, fa referència a la Torà. L'aplicació de la Torà en un nivell no només filosòfic, sinó també político-ideològic. Per tant, això a què fa referència la Dalet? La fa referència a David, a la dinastia del rei David, que, quan sigui reinstaurada, permetrà aquesta rectificació del poble d'Israel i del món sencer. I d'aquesta manera serà possible realitzar un Hod, un agraïment, una gratitud, un reconeixement complet a l'Etern. I el món funcionarà ja de la manera que estava previst des de la creació, des de l'origen de la humanitat amb Adam. Així doncs, tenim que amb Hod apliquem Aknasat Orhim i en general Gemilut Hasadim. Amb la lletra Vav és la Avodah, el servei, l'oració, però també el servei, sobretot el servei al Beit Hamikdash, i amb la Dalet, la restauració de la dinastia de David, i en particular la restauració filosòfico-ideològica i pràctica del món. Així doncs, que tinguem el mèrit de veure aquesta correcció del món i d'aplicar el Hod en plenitud, i de manera que fem possible la rectificació del món, com diu el versicle, Letaken Olam Bemalhut Shaddai, rectificar el món en la sobirania del Creador. Shabbat Shalom.